nom de tota la comunitat palestina de Catalunya. Som més de 300 famílies palestines que vivim lluny de la nostra casa, de la nostra terra, de la terra on les nostres àvies van ser expulsades a la força el 1948. El 70% de la població palestina al món són persones refugiades que vivim a la diàspora. I des de fa 75 anys se'ns nega el dret a retorn a la nostra terra. Aquests dies estem veient com els mitjans estan difonent mentides i una història totalment manipulada en què es presenta l'estat colonial com una víctima fent d'altaveu a la propaganda sionista. Rebutgem l'argument que tot va començar el 7 d'octubre. Això és fals. Tot va començar el 15 de maig de 1948. Des de llavors, el poble palestí vivim en una nakba continuada d'un règim obertament supremacista, racista i colonial. Fa 75 anys que vivim sota la violència estructural de la potència colonial d'Israel, que perpetua una neteja ètnica a càmera lenta. Tot i que ara és més visible que mai, pel món sencer, són 75 anys d'impunitat i silenci de la comunitat internacional. És una vergonya que aquells que ens governen continuïn justificant el genocidi d'Israel. Des de la comunitat palestina de Catalunya recordem a les més de 8.000 persones assassinades per les forces d'ocupació d'Israel a Gaza i un centenar a Cisjordània en els últims 22 dies. També a totes les persones desaparegudes sota la runa, sense capacitat per rescatar-les pels bombardejos constants. Recordem els milers d'infants assassinats, però també els 2 milions de persones que viuen a la franja de Gaza sota el bloqueig militar del règim colonial d'Israel, que des de fa 16 anys en el que es coneix com la presó a l'aire lliure més gran del món, on fins i tot han tallat el subministrament d'aigua, electricitat i aliments. També a les més de 20.000 persones ferides que es troben a l'hospital, sense recursos per atendre-les totes, però també sota el perill de ser bombardejades en qualsevol moment, com va passar el passat 19 d'octubre a l'hospital. Recordem a les més de 5.200 persones palestines preses en presons israelianes, sense càrrecs ni judici. Recordem a les palestines que estem a Cisjordània i Jerusalem, que resisteixen contra l'ocupació militar i colonització continuada. Recordem als més de 7 milions de persones refugiades al món. Recordem i diem ben alt que totes elles són persones, amb nom i cognoms. No permetrem que les nostres famílies es comptin en números i que se'ns deshumanitzi com s'està fent. Cridem que no renunciarem als nostres drets. Al poble palestí tenim el dret a viure en dignitat, tenim el dret a viure a la nostra terra. La societat civil, les organitzacions i entitats de Catalunya i el món sencer ens hem alçat i hem sortit al carrer per ensenyar al món que nosaltres estem en Palestina. Nosaltres diem prou, aturem el genocidi a Palestina, prou d'ocupació, prou de polítiques d'apartheid i càstig col·lectiu. Aprenent de la història, com es va fer a Sud-àfrica, demanem les sancions, desinversions i boicot a l'estat d'Israel. Prou complicitat dels nostres governs d'Europa amb Israel. Exigim una vegada més el trencament de totes les relacions amb Israel, de l'àmbit internacional al local, començant per l'embargament de les armes fins al trencament d'agermanaments dels nostres ajuntaments amb Israel. Cridem a la solidarització i a la mobilització. Prou complicitat amb Israel. Visca Palestina lliure! Visca!